Més llibres estrena disseny nou amb dues novetats de dues autores molt potents. Dulce Maria Cardoso, un dels referents actuals de les lletres portugueses amb més prestigi internacional, que amb la vida normal ens presenta un personatge d'una gran profunditat psicològica. L'Eliette és una dona de poc més de 40 anys que es troba en plena crisi existencial. El marit s'hi comunica més per Facebook que no pas quan és a casa. No és estrany, doncs, que l'Eliette, un bon dia, decideixi explorar altres horitzons, els horitzons de Tinder. Una sèrie de reflexions sobre la història més recent de Portugal, on l'ombra del dictador Salazar encara és massa present.